com una cigarreta mig fumar en una estació de la frontera, o l'últim poble per on ha passat la teva inconsciència de finestra. Hi ha alguna Neguits. cosa que segueix passant de llarg, La lluna esglaia la nit i amb la estàs a punt queixa d'entendre. els miols ho Estàs a punt celebren. d'entendre. Mots de gat. La veu més poètica que s'oculta als recers insòlits de l'univers. No va besar-te els llavis, Càntics sinó insomnes l'ocell, mesclats amb delers. que en aquell instant exacte La remor del pastís. sobrevolava la font de pedra blanca, o el núvol, que de sobte era a tocar. Que diferents que seríem tu i jo La tarda és un desànim si haguéssim de notes sabut de veure el violoncel. seu desig Passen i llegir el ociosos els mite en núvols, altres I els termes. insectes voladors dialoguen mentre planen damunt les transparències de les maresmes i la geometria dels patis. Ni els guarets, ni les orquídies, ni les aus que travessen la volta Entre del cel dos cossos una no tenen paraula set. nua. Quan les ombres Potser l'abril és desesperades el més criden cruel un dels auxili. mesos. Apago els llums per no veure la seva fugacitat, perquè no es tornin tan pesants com una asfíxia i es quedin i m'esgarrapin per dintre. No, no puc assegurar-te que sigui jo el que escriu aquests poemes. Tampoc no sé si els versos són infinits, si s'acaben, si tenen data de caducitat. A mi les coses que realment m'agraden són aquelles coses silencioses, amagades i, per què no dir-ho, ocultes. De fet, el tornaveu poètic és una d'aquestes coses preferides, misterioses i que només uns quants reconeixem. Hi ha vida després del tornaveu poètic? Potser sí que hi ha vida. Potser hi ha vida. Però, sincerament, ho dubto. Jo no sé si us ho ensorro o us ho aixeco, però crec que el projecte ha dit que prou. Perquè un sol tornaveu, veu, és un eco. Però 100 tornaveus és molt enrenou. Els meus 1000 súmums i jo felicitam els 100 súmums de tornaveu poètic i endavant! Això del tornaveu poètic és un canal preciós per destruir. El tornaveu poètic té gràcia, però és un projecte que tindria moltíssima més trampera si es digués tornaveu poètic. I no vull protagonisme, però Enric, jo et podria donar una fotografia meva que servís com a logotip. Si vols, parlem. Ui! Hola! M'agafes treballant. Bueno, és que tinc tanta feina que no paro. Estava gravant uns poemes pel tornaveu poètic. A veure, no vull anar de guais, però estic aquí en aquesta taula mig amagada perquè des que faig aquestes col·laboracions al tornaveu poètic que em reconeixen constantment. O sigui, no puc sortir de casa ni fer un cafè tranquil al lloc. És molt pesat. No, o sigui, em reconeixen per una qüestió del so, saps? Del timbre, de la veu, del color. No puc més. Sabeu què? Que el tornaveu poètic és la meva casa. Sí, ja ho sé que està supersobat això de que la poesia ens salva, és refugi, és cova. Però és la veritat, la poesia ens salva. I el tornaveu poètic és el meu petit amor casa.
How would you say in English tornaveu poètic? It could be, for example, poetic tornavoice or back voice poetry. Or maybe better, it would be like a return to voice with poems. No. Ai, que em penso que això del tornaveu poètic és intraduïble, únic, i estic fent el ridícul amb això. Sí, és que és únic, no hi ha manera de traduir-lo. L'Humbert, un romàntic trasnotxat. Ell amb els seus vídeos, els seus poemes... Li falta visió comercial, visió estratègica. Si vols arribar al públic, avui en dia el que has de fer és fer un musical. Tornaveu poètic al musical. I al Tívoli. Ho veig claríssim, claríssim. Cues i cues de gent per veure el Mester d'Amor mentre ballen claquer. Això seria fantàstic. O unes escales plenes d'homes i dones amb plomes i anar ballant assaigs de càntic en el temple. Oh, que cansat estic de la meva covarda tan salvatge terra. I vinga, cames amunt, pam, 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 pam. Però no, ell fa els seus poemes, els seus vídeos, res, anar-hi anant. Tornaveu poètic al musical. Pensa-hi, Humbert, pensa-hi. Aquests de Tornaveu, molt bé, eh? Ara amb el nom no l'han encertat gens. No torneu, no veu, no beveu... Coi, que no ho veieu! A casa nostra, la poesia té dues veus. La dels llibres i Tornaveus. Ens hauríem de trobar i fer, no sé, una paella, una calçotada de veu a veu. Bueno, això de Tornaveu poètic està molt bé. La veritat és que estan fent una bona feina. I el Núvol és una amenaça, no? Una competència molt feroç. Ja els felicito, no? Però tinc la sensació que Núvol ja va cap aquí, s'ha acabat. Núvol s'ha acabat. Després de Tornaveu poètic no hi ha res a fer. Se'ns menjaran vius. El Tornaveu, això no sé ben bé què és. Tornaveu en castellà, en català d'Alcoi, en català de València... No sé, què és això? Veig tu, sou una mica poques sueltes, no? Gent, estem molt contents d'estar aquí amb els Tornaveu perquè són gent que es documenta. A mi em costa molt dormir, eh? A la nit gira cap aquí, gira cap allà, sento els roncs de l'altre, diu, això no es pot aguantar. I noi, des d'aquí he descobert el Tornaveu poètic, em poso un parell de vídeos abans d'anar a dormir i em quedo roque, mano de santo. Us ho aconsello, eh? Pensa que ara, no sé si és que m'avorreix molt o no ho entenc, o és que m'encanten i em relaxen, però jo, relaxada tota la nit, tu. Ostres, tu, potser sí que és veritat que m'hauré de posar també de dia a veure si em relaxo i em quedo tranquil·la una estona. Tornaveu poètic.